aquest cap de setmana ha estat treballant coses dels peixos manta i ens ha fet aquest mural. A veure, Bernat, ens expliques tot el que has fet en aquest mural, on t'ho has buscat? Ens ho expliques a tots? Les fotos a l'ordinador. Les fotos a l'ordinador? I què vas fer per trobar-les? Què vas escriure? No, un llibre vaig fotocopiar i em van sortir la foto. Ah, molt bé. A veure, explica'ns què has trobat. Una estrella de manta! Sí, ara ens ho explica el Bernat. A veure, explica'ns. Què és això, Bernat? Explica'ns quines classes de peixos manta has trobat. El peix manta lleopard i tots els altres no sé com es diuen. I n'hi ha de moltes classes de peixos mantes o no? No? Sí. Sí, n'hi ha de moltes classes. I aquests que has dibuixat aquí, tu? Sí. Què són? Com els de la classe? Sí. Però bueno, i què més ens expliques? Què has vist dels peixos manta? Ai, el Bernat no ens ha portat un mural molt xulo, però no ens el sap explicar. Què has posat en aquestes lletres? Què es diu? Manta sembla que nedin al mar. Sembla que nedin, no? Però al mar. No, en lloc de nedar, què sembla que facin? Que volin. Que volin pel mar, I de peixos manta ens ha escrit que n'hi ha, diu, els peixos manta pot ser de moltes formes, mides i colors. I aleshores ens ha escrit, a mi el peix manta que m'agrada més és el... Quin és? El lleopard. El lleopard, Aquest peix manta leopard és el que li agrada més.